L'ésser del mil·lenni de la Fura dels Baus reviurà per acomiadar de nou el cap d'any a Barcelona. L'any passat, 70.000 persones van omplir l'avinguda de la reina Maria Cristina. Donat l'èxit de l'espectacle, enguany s'ha optat per repetir la fórmula que va posicionar Barcelona com a referent internacional i exemple de civisme. Aquí és una celebració en la qual bàsicament hi acudeixen les famílies. Volem que continuï sent així. Volem mantenir aquest caràcter familiar de celebració i doncs del màxim civisme. Volem que aquest sigui un esdeveniment que pugui convertir-se en una de les nostres icones i que el 31 de desembre hi ha les memòries dels barcelonins, quedi l'Avinguda Maria Cristina, quedi Montjuïc a la retina. Com l'any passat, l'ésser del mil·lenni cobrarà vida gràcies als castellers de Sants que s'enfilaran per l'estructura de 15 metres. Serà el moment en què el seu cor bategarà per rebre el 2015, l'any internacional de la llum. Que la gent porti els mòbils una vegada més, i que s'entrenen a casa seva si volen a fer el batec, no? Pum, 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 encendre i apagar, per veure si podem tots junts il·luminar encara més tota l'avinguda. L'espectacle també retrà homenatge a Ramon Llull. S'alçarà un castell de paraules coincidint amb els 700 anys de la seva mort.